opinión de mierda. La gente necesita que le des opinión de mierda. Un montón de temas sueltos sin conexos. Agarran el veredicto de experto. La gente está buscando en internet opinión de mierda. Todo el mundo quiere conocer tu opinión de mierda. Estás en tu derecho de brindarnos una mierda de opinión. Què tal, què tal, què tal, què tal? Bon dia, dilluns 29 de novembre, 29 de novembre. Demà, dia 30, és l'últim dia perquè podeu encarregar llibres dedicats dels 105 autors, 180 títols que trobareu al web de la No Llegiu, a nollegiu.com. Aneu allà i dieu, escolta, és que voldria que el Mendoza li dediqués el llibre a la meva cosina Pepeta. I nosaltres li portarem a Eduardo Mendoza el llibre perquè el signi. No, però és que jo voldria que li signés la Núria Bendicho al Terra és mort. També. Demà és l'últim dia. Últim. Jo ja ho he dit. Després no em vingueu, no, és que jo volia aquest llibre dedicat i veniu el 2 de desembre i ja no pot ser perquè ja ho hem tancat tot, ja hem tancat tota la campanya. En fi, això, que demà és l'últim dia. Aquesta és la informació de servei. Després d'un cap de setmana molt trist. Molt trist. La mort del Modena Grandes ens ha deixat a tots con el corazón helado, que deia ella mateixa en aquell gran llibre. Aviam com ho explico, això. Jo fa 15 dies vaig llegir un article de l'Almudena, al País Semanal, que és on publicava ella periòdicament, on explicava que li fa un any i pico li havien detectat una cosa dolenta, no? Però, clar, jo vaig llegir el to d'aquell article i vaig pensar, bueno, sembla que està com superat, no? Que ja... Però no el vaig entendre. No, s'estava acomiadant. I em va fer... No sé, va ser el xoc que vaig tenir el dissabte va ser molt gros, molt gros. Direu, oh, però és que coneixies molt l'Almudena. No. De fet, jo l'Almudena bàsicament havia coincidit dues vegades amb ella, amb dos dinars per presentar un llibre i llavors es trobàvem una colla de llibreters i dinàvem i això. Aquells dos dinars, naturalment, no vol dir que jo conegués l'Almudena Grandes. De fet, conec més en el Lluís, no? Que ha vingut sovint a la llibreria, ja ho sabeu, que és el seu marit i que la seva història d'amor, jo crec que és difícilment repetible els que coneixem la història des del principi, no? des de finals dels 80. Jo avui només puc fer que enviar-li una abraçada enorme, enorme, enorme i molts petons a Luis García Montero i llegir el que escriuen tots els seus amics. Si aneu a infolibre.es trobareu un article molt bonic de Benjamín Prado que francament fa plorar.
No? I jo crec que estem tots en aquest estat de xoc per la mort de l'Almudena. T'agradés o no t'agradés la seva literatura, a mi sempre em va semblar, primera, que insisteixo que les dues vegades que vaig estar amb ella m'ho vaig passar molt bé, em va semblar una dona no només intel·ligent, que això està sobrat, sinó sobretot, sí, amb sentit de l'humor i amb unes idees molt clares, que les pots compartir o no compartir, però que això no treu que es necessiti gent molt intel·ligent, com ho era l'Almudena, per defensar tesis o postures que, insisteixo, et poden convèncer o no convèncer. Jo estic més a prop d'ella que amb moltes coses que no passen d'altres, però... I, per tant, doncs el cap de setmana no ha estat bo des d'aquest punt de vista. La mort d'Almudena jo crec que deixa també un buit en una determinada literatura, perquè això ja s'ha dit, però jo ahir vam penjar un cartellet aquí a l'aparador, perquè si alguna cosa tenia l'Almudena Grandes amb les seves... Vosaltres sabeu que l'Almudena Grandes estava fent una mena de... Això, Episodios de la Guerra Interminable, no? Que era com una mena d'explicació a l'estilo galdosiano, no? d'una determinada època de la postguerra espanyola, i que ella ha novel·lat, de vegades agafant personatges que estaven inspirats en la realitat. No? I ella ens explicava, en un d'aquells diners, recordo que ens explicava que ella això ho estava fent perquè estava tipa de sentir que Franco havia mort al llit sense que ningú fes res, no? I ella volia treure de l'error d'aquesta tesi històrica, segons la qual entre el 39 i el 75 la gent no va fer res, no? I és mentida. Es van fer moltes coses per intentar fotre fora en aquell paio, anava a dir aquell senyor, però no. I això, i per tant, el que feia l'Almudena, entre altres coses, era recordar-nos que cal tenir memòria, no? I que la memòria, a més, ha de ser una memòria investigada, ha de ser una memòria estudiada, ha de ser una memòria real, no? És a dir, no caure en els tòpics, sinó en és que costa molt parlar d'això. No? Jo crec que estem encara... L'Olga diu per què estem en xoc. Doncs estem encara en xoc. En fi, que jo... A mi, jo crec que a partir d'ara, recordar l'Almudena serà també recordar-nos que hem de tenir memòria. No? I això és el més important. Per tant, això. Una abraçada enorme i molts petons al Lluís, que ahir va publicar un altre poema, d'amor, com els que sempre ha publicat. Completamente Viernes és un llibre dedicat a l'Almudena que fa posar la pell de gallina. És un llibre publicat fa molts anys i ja està. Però mireu, sabeu què passa? Que és dilluns, no? I l'Almudena no hi és. Però jo crec que si l'Almudena estigués per aquí, segurament ara m'estaria fotent bronca, m'esbroncaria i em diria: oye, Xavi, amb aquella veu que tenia. Oye, Xavi, déjame vivir en paz. Recuérdame, sí, però habla de literatura. De para eso haces el programa, coño. I té raó. I per tant, avui és dilluns i farem com si fos un dia normal i parlarem de literatura. De bona literatura. Com que hem de parlar de bona literatura, jo parlaré poc. No? I llavors qui ha de parlar de bona literatura és la persona que ara entrarà aquí, que convidarem aquí, que està, no us ho perdeu, per allò de l'Espanya vacia, la Catalunya vacia i tot plegat i tal, tenen internet. Jo estic flipant. Té internet. No recordo mai a més on és. Valèria Macias, bon dia. Bon dia, què tal? Espera't un momentet, si no la gent no et veurà per Instagram. I ara això ho farem així. Veus? És una tècnica, tecnologia punta,
Mira, ara ja et veuen. I a més, fins i tot, t'escoltaran. No marxeu, la gent d'Instagram. Què tal? Molt bé. A la Noguera, a les Garrigues... jo no recordo mai. A la Noguera. A la Noguera, tu. Vosaltres no ho sabeu, però la Valèria i el Camiran, que són els cabezas pensantes i ejecutores de l'editorial Carwan, que és una editorial que ja sabeu que jo m'estimo moltíssim, doncs vivien al Poble Nou, no? I van decidir anar a la Noguera. No hi ha massa diferència, en general. La perspectiva del barceloní de l'Eixample és la mateixa. Queda tan lluny la Noguera com Poble Nou. Això és cert, sí. El Poble Nou, viviu, sempre deien. El Poble Nou, ara he d'anar fins al Poble Nou. Ara us diuen que he d'anar fins a la Noguera. Veus, l'única cosa que han canviat és el complement circumstancial de lloc. Carwan. De Carwan hem parlat moltes vegades. Sabeu que és una editorial que es dedica a publicar, sobretot, autors àrabs, que a més tindrem notícies la setmana que ve d'una cosa magnífica que fa temps que espero, però que ha passat una cosa molt estranya, no? És que de cop i volta han arribat dos llibres de Carwan que són d'un rus. Però què ha passat? Era un rus, a més, que va viure a París i a Múnich. Això us esteu occidentalitzant, eh? Bé, de fet, ja d'entrada nosaltres sempre dèiem que començàvem amb la literatura que es produeix al Pròxim Orient, als països, no?, d'aquella banda de món, per una cosa d'afinitat de gust nostre, no?, literari, però nosaltres sempre hem defensat que en realitat ens agrada la literatura en majúscules, no?, la bona literatura allà on es produeixi. I sí que tenim una afinitat per allò que es diu llengües minoritzades, no?, que no són llengües minoritàries perquè poden ser molt parlades, com són l'àrab o el rus, en aquest cas, però sí que tenen menys presència, no?, en el mercat editorial. Llavors, no només ens agraden les llengües o les literatures minoritzades, sinó que, no sé per què, tenim una especial fixació amb aquests perfils d'escriptors difícils de classificar, no?, com seria Gasdanov. Mm-hmm. Perquè, com deies tu, un rus que pràcticament viu bona part de la seva vida a l'exili, no? Per tant, doncs, viu a París, però no és un escriptor francès, perquè continua escrivint en llengua russa, i això el fa, clar, diferent, per exemple, de Nabokov, no?, que adopta la llengua del país que l'acull i, per tant, es dona a conèixer entre els lectors del país que l'acull. En canvi, Gasdanov ho té una mica més complicat perquè el fet d'escriure en rus i de publicar sempre en les revistes de l'exili, doncs fa que no se'l conegui ni en el seu país natal ni tampoc a França, si no és perquè és, bueno, com va passar, de fet, que es va fer tan famós que es va començar a traduir al francès i a altres llengües europees o del món, però bueno, és particular, no?, el seu cas. Sí. Un cas, a més, d'un autor rus que, com bé dius, s'exilia, que publica totes les seves novel·les a l'exili, que mica en mica va traient el nazi i es va traduint la seva obra, però que, per exemple, l'altre dia vaig estar mirant, a Rússia no es va començar a publicar fins a finals dels 80, crec, no? Sí, amb la dissolució... Els russos ho deixen a Gasdanov, sí, sí. Sí, sí. Uh-huh. I és gràcies a l'impuls del seu biògraf que fa una feina molt important de rescatar tota la seva obra i ara sí que s'ha convertit, sembla ser, a Rússia en un autor de culte, no? Uh-huh. Perquè... Escolta'm, l'obra de Gasdanov és una mica també com la seva vida en general, no? Perquè aquest home va fer de tot. Va fer fins i tot de taxista, va fer feines molt variades. Mm-hmm. I dic que s'assembla molt al que fa la seva obra perquè, per exemple, l'espectre d'Alexander Wolf i Despertar està en castellà, l'espectre d'Alexander Wolf està en català, són dues novel·les molt diferents. Mm-hmm.
Molt diferents. És a dir, així com l'espectre d'Alexander Wolf és una cosa com... És un thriller, això, pràcticament, no? És a dir, sí, sí. Un tio que creu que ha matat a un altre i llavors se'l troba, no sap si és ell, l'altre que és conscient d'haver sobreviscut, però no sap que l'altre és l'altre, etcètera, etcètera. I en canvi, a Despertar, ara estava ensenyant Despertar, veus tu? Això era l'espectre d'Alexander Wolf. Això de... I a Despertar hi ha un senyor que viu a França i que llavors té una caseta al sud de França i que se'n va allà, no? A passar unes vacances que tampoc sap si vol passar-les, perquè l'inici de Despertar és molt sorprenent, no? I, hòstia, ara me n'he d'anar de vacances, no? Quina mandra. Sí, se li fa una muntanya. És una novel·la poc realista, aquesta, clar. I arriba a casa, no? És a casa d'un amic, eh? A casa d'un amic, perdona, sí. A casa d'un amic. I llavors se'n va allà, i llavors s'aixeca i es troba una dona molt estranya, no? I se l'endú a París per veure si la socialitza, per dir-ho d'alguna manera, no? Són dues novel·les molt diferents, en les quals jo l'única cosa que hi trobo en comú és el treball que fa aquest home en la descripció dels personatges. Uh-huh. És un autor molt de personatge. Sí, realment té una sensibilitat extraordinària a l'hora de crear-los, no? I és bonic com ho fa en el cas de l'espectre, perdó, en el cas de Despertar, vas descobrint la personalitat d'aquest Pierre Fauré a mesura que avança la novel·la i per més per a través dels silencis que del que explica d'ell, no? Llavors, també mitjançant la tècnica del flashback, en què doncs, apareix aquest passat que sempre té molt de pes en les dues novel·les i sembla que en tota l'obra de Gasdanov, no? Aquest passat del qual no ens podem oblidar, que torna, no? Aquesta memòria sempre present. I és aquest anar forjant els personatges, no tant pel que es diu d'ell, sinó pel que s'omet. No? Uh-huh. És molt bonica la forma que té d'anar-los creant. En cap moment te'l descriu allò amb dues pàgines o ho evita força. I en el cas del personatge principal de l'espectre... De l'espectre. És curiós perquè explica la història de l'espectre s'explica en primera persona i no és fins al final que t'adones que ni tan sols saps el nom d'aquest personatge, tot i que gairebé ho ha fet, Gasdanov ha aconseguit transmetre't una proximitat amb aquest personatge que te'l sents teu, com si el coneguessis, no? Aquella cosa que té de transmetre aquesta humanitat, totes les contradiccions humanes, no? Però d'una manera tan subtil i tan bonica, realment. Sí. Que això, d'una cosa tan essencial com seria el nom, doncs realment ens en vam adonar quan estàvem escrivint el text de la contraportada, que diem, ostres, com es diu? Doncs no ho diu. A mi una de les coses que més m'ha agradat, jo soc molt maniàtic amb això, jo crec que el territori de la literatura ha de tenir sempre una certa indefinició, no? És a dir, hi ha gent que escriu... ambientant-se sempre en una mateixa ciutat, no? I llavors són cronistes de ciutat, pràcticament, o literatures de ciutat, que estan molt bé. Però a mi sempre m'ha agradat molt aquest territori, diria que mig kafkià, perquè hi ha moments que em recorda els ambients, no? de Kafka, en els quals no saps exactament on coi ets. No? Uh-huh. Vull dir que estàs a París, bueno, sí, d'acord, però... No saps exactament on. No? Mm. I jo crec que aquest senyor, Gasdanov, aconsegueix molt, no? En els dos llibres, aquest ambient, de vegades boirós, que no saps exactament on coi estàs, però que ajuda molt a centrar l'atenció del lector en el personatge. Sí, potser per la tècnica aquesta de fragments que es van entreteixint, no? De present i passat, i que, per tant, al final realment
és el que tu dius, el lloc del present narratiu no és el potser el més important, sinó la memòria realment és el... És, per mi és com és un personatge més, no? És, té un pes brutal. Potser a Despertar sí que la distinció entre el nord i el sud, no? Perquè ell és un personatge una mica gris, que després te l'acabes fent també molt teu i molt, molt proper perquè com deia, poc a poc vas percebent tots aquells matisos i detalls que el fan molt, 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 molt humà i que no, realment no té res de gris perquè, com sempre fa Gazà, no fa més, del personatge més anodí potser t'acaba mostrant la part més heroica, no? Més extraordinària. Doncs en el cas de Despertar, com deia, potser sí que el lloc té una mica més de pes perquè hi ha aquesta contraposició del nord civilitzat i el sud salvatge, no? La França del sud, que no s'especifica gaire bé on va parar, és un lloc feresta, que gairebé anclat en l'edat mitjana, tal com ho descriu ell, i és aquest descobriment de la natura desbordant i exuberant, no? del personatge que doncs, clar, havia passat bona part de la seva vida a París i, per tant, no tenia relació amb la natura d'aquesta manera, doncs li provoca un canvi provoca un gir en la seva vida, no? No només el fet de conèixer aquesta Marie, que és una noia que ha estat abandonada i que és mig, no se sap ben bé què li passa, però té un problema psicològic o... té relació també, és un personatge feréstec, no? Sí, però que després es revela... Bé, la història de Marie també és fascinant, no? I com va entreteixint el present narratiu amb aquest passat de la Marie que explica perfectament per què va acabar, doncs, com va acabar fora de la societat i abandonada per tothom, no? Però és molt bonic aquesta contraposició del nord i el sud i del que suposa per ell la trobada amb la naturalesa, no? Escolta'm, acabo amb dues preguntes. Jo insisteixo, tothom, Gazdanov és un d'aquells autors que per la majoria de nosaltres és un absolut desconegut, malgrat que hi havia publicat alguna cosa, Alexander Wolf, per exemple, d'Espectro, Alexander Wolf estava publicat en castellà per Acantilado, però Gazdanov no és un autor que en general haguem tingut en presència a les llibreries i a les biblioteques habitualment. Acabo amb dues preguntes, Valèria. La primera és, hem parlat de tot això i tal, però com hi arribeu vosaltres a Gazdanov? Qui us diu Gazdanov? Sí, doncs nosaltres l'havíem llegit en castellà fa uns anys. Havíem descobert l'Espectre d'Alexander Wolf, que és el seu, en castellà, que és el seu, és la novel·la que el converteix en escriptor de culte a tot el món, de fet. És molt traduïda i que traduïm nosaltres per primera vegada en català. I era una lectura d'aquelles que, bueno, que estava allà i no va ser fins fa això un any i mig o així que vam decidir-nos a... I amb Despertar, doncs, no s'havia traduït mai al castellà i està molt poc traduïda, de fet, en altres llengües. Les dues traduccions són de Maria García Barris, tant la catalana de l'Espectre d'Alexander Wolf com la castellana de Gaita Gazdanov. I això ja és mania meva. Que bé que publiquen. Però és a dir, el concepte llibre de butxaca, ben treballat, ben editat... Mireu, jo tinc una maneta. L'altre dia, no t'ho perdis, Valèria, va venir un senyor, un noi, que es veu que ens mira pel programa i tal, i va venir a la llibreria i em va trobar a mi a la porta i em va mirar i em va dir, diu, oi? I es va posar a riure i diu, em pensava que eres més alt. Jo vaig dir, mira com la sèrie aquella, tu, me l'imaginava més gran. Per tant, jo soc petitó. I aquesta és la meva mà, que el pam fa 20 centímetres, aprox.
No sé si ni tan sols s'hi arriba, eh? Vull dir que... Ideal. Ideal. I per acabar-ho de rematar... Hosti, que bé trieu les cobertes, cony. Moltes gràcies. Que bé trieu... El cavall aquest, que ara estava mirant... Perquè això... Té una mirada inquietant, eh? És brutal, brutal. És que descriu molt bé el concepte aquest de l'espectre d'Alexander Wolff, perquè el cavall és un element important en aquesta novel·la. Exacte. La il·lustració d'aquí és de George Stapps i es diu Whistle Jacket. Uh-huh. I és ni més ni menys que de 1762, això. És un quadre preciós, és brutal. Sí, sí. Sí, magnífic, sí. Magnífic. Com aquest, eh? Vull dir que... Bueno, celebro que t'agradin. Jo ja ho saps, que jo estic enamorat de la vostra editorial des del dia que vau néixer. Moltes gràcies, sí. I direu, home, però per què? Pels llibres i tal, per l'objecte? Sí, sí, per l'objecte també, però perquè... Crec que el propòsit també de les editorials ha de ser això que fa Caruan, no? Amb tots els riscos i amb tot el que el suposa, perquè ara veieu la Valeria aquí, però no veieu el que pateixen. No el que pateixen de vendes, no, el que pateixen per fer-ho. Traduccions, impremtes... Bueno, no entrarem en detalls. Però, sobretot, el que fan la Valeria i el Camiran amb Caruan és acostar-nos, apropar-nos a unes literatures que d'altra manera no hi arribaríem. No? Des de Gastanov, des de Wasserman Nebrís, des de molta gent que vosaltres no coneixeríeu si Caruan no existís. Eh? A no ser que sabéssiu àrab, que com tothom sap és una llengua franca que domina tot el món i és fàcil. És una llengua fàcil. Valeria, moltes gràcies. A tu, encantada de saludar-te i de ser aquí. Busqueu Gasdanov i, sobretot, estigueu atents perquè per Nadal tindreu un regalet. Igual en parlem la setmana que ve. Gasdanov. Gaita Gasdanov. Ale, Valeria, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Que vagi bé. Que posa la noguera. Moltes gràcies. Adéu. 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 Molt bé, doncs escolteu. Aquí i això, tornarem a posar això aquí. A veure si encara queda algú. Oh, mira, encara queda algú que ho mirava, tu. Molt bé, doncs aquí teniu això. I què farem ara? Doncs mireu, llegirem el principi de l'espectre d'Alexander Wolff i d'aquesta manera escoltareu el to del llibre, no? Diu així. D'entre tots els meus records, de la infinitat de sensacions de la meva vida, cap m'era més amarg que el record de l'únic assassinat que havia comès. Des del moment en què va succeir, no havia passat cap dia sense que me'n penedís. I no perquè em fes por un càstig, perquè allò va passar en unes circumstàncies excepcionals i no hi havia cap dubte que no hauria estat possible actuar d'una altra manera. D'altra banda, ningú coneixia els fets tret de mi. Aquella mort era un dels innombrables episodis de la Guerra Civil. En el decurs general dels esdeveniments de l'època podia considerar-se un detall insignificant, sobretot perquè durant els escassos minuts i segons que el vam precedir, el resultat ens concernia únicament a nosaltres dos. L'estrany i jo. Quan va acabar, em vaig quedar sol. No hi va intervenir ningú més. I ja posats a fer, us llegiré el principi de Despertar, que ja el vaig llegir un dia, però us el tornaré a llegir perquè sóc així de pesat. Que dèiem això de les vacances. Per això deia que era una novel·la poc realista. Diu. Pierre Fauré dejaba París en un tren rápido que salía de la estación de Austerlitz a las 8:30 de la mañana. Era el 2 de agosto. Por tercer día consecutivo, caía una lluvia interminable. Incluso la noche anterior a la partida, Pierre se despertó cada 2 o 3 horas y cada vez oía el mismo susurro de hojas mojadas contra la ventana, frente a la cual crecía un alto castaño. La idea de irse de vacaciones empezaba a parecerle ridícula. ¿No daba igual mojarse bajo la lluvia en París o en un lugar perdido a cientos de kilómetros de aquí? Pero el billete estaba comprado desde hacía mucho tiempo y tenía que irse.
tanto si le pareciera apropiado y oportuno, como si no. Vale, ho deixem aquí. Demà, dimarts, 30 de novembre, últim dia per fer encàrrecs a nollegiu.com de llibres dedicats personalitzadament per autors a les persones que us estimeu i, per tant, una manera diferent de regalar llibres per Nadal, per Reis, per aniversaris o perquè sí. Demà, 30 de novembre, tornarem a ser aquí, a 2:15 del matí. Puntuals, més o menys. Anava a dir com un clau, però no, més o menys. Apa, feu bondat i recordeu que no m'hagi de trucar la policia, que és molt cansat anar a comissaria. Adéu.